El meu nom és Toni Argent Ballús, sóc professor de secundària, economista, escriptor i president de l'Associació Educativa i Formativa TV Class de les Franqueses del Vallès. Porto més de 19 anys impartint classes particulars de reforç i avui el que us vull presentar és el meu segon llibre, que porta per títol 3/4 de 7. En els últims anys hem viscut grans canvis a nivell polític, cultural, religiós, social, però crec que abans de reconstruir l'economia hem de reconstruir la persona, tenint en compte que els moments que estem vivint avui dia són uns moments difícils per a molta gent i que hem de millorar com a persones per tal de sortir d'aquesta crisi en la que ens trobem. Com us deia, el meu segon llibre porta per títol 3/4 de 7. Les converses que mantenen els protagonistes del text, dos professors de secundària, sobre la situació educativa i econòmica ens acosten a una realitat que molts cops no apareix ni als diaris, ni a la televisió, ni a la ràdio, però que existeix i sembla que es vulgui ocultar. En definitiva, unes converses que no et deixaran indiferent. No us espanteu, que no és un manual ni de pedagogia ni d'economia. El llenguatge utilitzat és senzill i sense tecnicismes, amb l'objectiu que la lectura sigui còmoda des del principi fins al final i perquè pugueu entendre perfectament la realitat que explico i les situacions que es descriuen. Un agraïment especial a l'Andreu Faro, també professor de secundària i dibuixant. Sense els seus dibuixos, aquest llibre no seria el mateix. El primer cop que vaig veure una de les seves creacions, vaig pensar que tant de bo més persones les coneguessin, ja que sovint els que no estan en el nostre mundillo no saben què vivim dia sí i dia també. Per això, espero que els lectors pugueu disfrutar llegint les meves paraules, reflexions i comentaris, però també gaudint i rient dels seus acudits gràfics. Aspectes com el futur de l'educació, la ignorància econòmica, el consumisme desmesurat, les conseqüències que tindrà en el futur la llei del mínim esforç, tot això i més ho trobareu a 3/4 de 7. El mateix José Antonio Marina ens escriu la realitat actual. Els pares es queixen que l'escola no educa i els professors que els pares porten els fills al col·legi sense haver-los educat. Després, ambdós es posen d'acord i diuen que la culpa és de la televisió i els responsables d'aquesta afegeixen que ofereixen el que la societat demana. Al final, es dona la culpa al govern, al qual se li demana que canviï la societat. Com sempre, i segons aquestes paraules, anem donant la culpa als altres, quan l'educació és cosa de tots. 3/4 de 7 és una obra per tots els públics i té un caràcter realista, crític, didàctic, divertit i solidari. Els beneficis derivats de la seva venda es destinen, per una part, a l'Associació Reir, de Granollers, i per una altra, a la ONG Sostres, de Barcelona. Vaig acabant, però haig de dir-te que tinc la sort de poder treballar en allò que m'agrada, tinc la sort d'estimar la meva feina, tinc la sort de tenir uns bons companys i companyes de feina i tinc la sort de poder escriure lliurement el que penso. Gràcies per escollir el meu segon llibre, ja que de llibres n'hi ha molts, moltíssims, impossible llegir-los tots. Un llibre pot esdevenir un tresor, el teu tresor, el guia de la teva vida, la teva font d'inspiració, la teva llibertat i la dels altres. Un gran entreteniment, la solució que buscaves, aprenentatge i enriquiment. L'alegria no trobada, reflexió i serenor, escalfor per la mainada, canvi i satisfacció. El teu espai de repòs, treball per la ment, un record, una emoció, font de coneixement. Espero que amb la lectura d'aquest llibre aprengueu, reflexioneu, opineu i fins i tot critiqueu allò que llegireu, ja que llegir ens fa ser més lliures i ens fa tenir una mirada més oberta envers els demés i les diferents realitats que ens envolten. Finalment, posar de manifest que l'autor, és a dir, un servidor, no ha rebut cap subvenció pública o privada per haver escrit aquesta obra en llengua catalana. I jo em pregunto, si no s'ajuda els que escrivim en català, on anirem a parar? Vinga, que ja ha arribat l'hora, 3/4 de 7.